Conèixer per estimar. Sense conèixer i estimar no podem actuar. El sentiment de pertinença al projecte europeu no passa pel seu millor moment. Potser és hora de prendre consciència que no som només catalans, espanyols, belgues o romanesos, sinó que formem part d'un conjunt més ampli, que encara no té sentiment de nació, però que compartim uns valors comuns. Aquells valors de pau, benestar, creixement, que van fer néixer la Unió Europea, avui estan en crisi. Són els valors que donem per interioritzats i per això ara només cerquem la utilitat del projecte, la seva part material. Però per recuperar la credibilitat i el sentiment de pertinença ens calen els sentiments, els valors, el conèixer i l'estimar. De tot plegat, n'hem estat parlant en una jornada ben profitosa amb el periodista Toni Aire, el Consell Català del Moviment Europeu i les entitats socials de la taula del tercer sector, el Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat, el COCARMI, la Federació de la Gent Gran de Catalunya, la FATEC, i la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, la FANEC. El denominador comú de les intervencions ha estat l'acció. La necessitat que les institucions europees siguin més pròximes, que facin arribar el seu missatge i la seva tasca als ciutadans, i que actuïn davant dels reptes i les dificultats dels europeus, i també que els deixin actuar, perquè hi ha una manca de competències de les institucions europees en relació als estats per solucionar part dels problemes. Sabem que si tinguéssim polítiques comuns podríem respondre millor a les expectatives dels europeus. El Brexit, els refugiats, la crisi econòmica, la manca de lideratges, la proximitat als ciutadans, la confiança en el projecte. Ha estat un debat molt interessant que anirem repetint de forma sectorial i que les conclusions dels quals anirem traslladant a les institucions europees. Gràcies a tots els participants, a la representació de les institucions europees pel seu suport i també unes gràcies especials pel públic que va participar i va fer aportacions ben valuoses. Hem d'actuar com a europeus davant dels reptes que tenim i els que se'ns albiren. Hem de tornar a sentir-nos implicats en la Unió Europea i hem de conèixer, valorar i estimar per seguir creient en aquest projecte europeu que és casa nostra.